Hola, soc el Pere Álvarez, encarregat de la secció d'Humanitats de la llibreria Claret, i us volem aconsellar 4 llibres per al proper Sant Jordi. Si voleu, comencem pel primer, que és aquest de la penúltima bondat. És un llibre, és el darrer llibre escrit per l'Esquirol, que abans aquest va fer La resistència íntima, que va tenir molt d'èxit tant a nivell de crítica com a nivell de públic. I amb aquest el que una mica ve de calcar és que, clar, ell en diu infinitius essencials. Què vol dir això? Que hi ha 4 coses bàsiques, que és l'important, que és una mica sobre el que ha de voltar tot l'altre. I una mica el títol de penúltima bondat fa referència a que, que malgrat que sembla que el mal sigui el que guanyi, en definitiva sempre al final, sempre guanyarà la bondat. Una mica seria això, les 4 coses bàsiques de la vida i tenir la certesa de que malgrat que sembla que el mal és el que domina, doncs que no, que sempre, en el fons de tot, sempre hi haurà la bondat. Bé, un altre llibre que presentem és aquest de Nou homenatge a Catalunya, del Vicent Partal, que és el director de VilaWeb. Clar, ell amb aquest llibre una mica entronca amb aquest llibre tan conegut que va fer l'Orwell, d'homenatge a Catalunya, als temps de la Guerra Civil, de la República, i una mica ens ve dir que malgrat tot segueix igual, o sigui, seguim lluitant, és això de sempre, malgrat tot, seguir lluitant. Una mica és el que ens ve de calcar, que no hem d'abandonar, que és molt difícil, però que la lluita continua i que, com que en principi se suposa que tenim la raó, al final doncs ho aconseguirem. I és una mica aquesta l'idea bàsica d'ell. Un altre llibre que presentem diu Creació, pregàries, himnes, poemes, d'en Pere Carreras i en David Jou. En Pere Carreras és un teòleg i en David Jou és un científic, però aquí pràcticament el coneixem més potser en la seva vessant poètica. Què ens diu aquest llibre? Ens parla de la creació, ens ofereix una sèrie de textos al llarg de la història sobre la creació i ens ve dir també la idea bàsica seria de dir, la creació potser sí que es pot discutir a nivell científic, però està clar que la ciència és una mica freda, diguem-ho així, i la religió hi aporta una mica de caliu, una mica d'humanitat, ens humanitza una mica la creació. Si no, amb la ciència solament queda molt freda. Una mica seria aquesta la idea bàsica. Bé, el darrer llibre que presentem és d'en Xavier Andreu i Amat, Entre la vida i la tragèdia. Aquest senyor que ens explica és ni més ni menys que el testimoni d'una senyora, la Violeta, que ha tingut una vida molt difícil, des de ben nena ja va començar amb la Guerra Civil i al llarg de la seva vida ha tingut una sèrie de problemes, però sempre els ha anat superant. És una mica la lluita constant. Això seria una mica la idea bàsica del llibre. Que malgrat les adversitats, la Violeta ha anat sempre continuant endavant i ha aconseguit tenir una vida llarga i plena. I amb això acabem. Recordeu que som la llibreria Claret, que aquests llibres els podeu trobar aquí i us volem desitjar un bon Sant Jordi.